Soc la Montserrat Moya, soc la coordinadora del Camp de Treball Internacional de la Fundació EMS. No es quedin pajaritos, No, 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 al contrari, ni vosaltres. No, no sé cap manera. A veure, l'objectiu principal d'aquest camp de treball és que els participants internacionals se n'adonguin de la importància de poder conservar aquests ecosistemes humits, que són ecosistemes molt vulnerables al canvi climàtic. És així com, sí que hi ha dies que fem les nostres 5 hores de feina, però potser anem a la piscina, si no fem com jocs d'aigua, fem jocs de taula, moguts i més com d'estar asseguts, vam a Girona un dia, anirem a la platja el divendres, sí com no s'acaba de crear una rutina de sempre, cada dia fes això, sí que tens com hàbits de, sobretot has de cuinar, has de recollir així, i que saps que treballes 4 hores, però és com, va variant. Soc Àlex, visc a Saranya del Vallès, una ciutat que està al costat de Barcelona, a Catalunya, i tinc 22 anys. This is not my first WordCamp, but this is my first WordCamp in Catalonia. So I pretty enjoy showing my culture to other people, showing Catalan culture to people in Catalonia, and I think that this is amazing. Moreover, if I forgot something, I can call my dad. Papa, bring me the boots, please. Sí que és veritat que s'apunten persones que estan cada vegada més sensibilitzades en temes ambientals i que aquesta sensibilitat no només és en temes de natura, sinó que també, per exemple, és en tema de residus, en tema de sorolls, en tema d'emissions, i que, per tant, sí que hi ha com una preocupació molt més holística en aquest sentit. Dennis? Dennis baby? Oh, it's a baby one. It's a good one. It's a Dennis. És molt petita, no la marcaràs aquesta? Sí. It's big enough, yeah. It's big enough? Soc en Santi Poc, de Fundació EMIS. Des de Fundació EMIS estem duent a terme un seguiment i restauració i conservació de la tortuga d'estany, aquí a la Plana de la Selva, i fem actuacions diverses, que són creació de basses, recuperació d'espais oberts, fem seguiment des de fa 38 anys, entre d'altres. Una de les actuacions que fem és el radioseguiment, que ho hem encetat el 2024, i consisteix en col·locar un aparell de ràdio sobre les tortugues, que s'enganxa amb resina, i aquest aparell ens emet una senyal constant. Llavors, cada tortuga té un número identificador únic amb el qual podem, mitjançant una antena, anar-la a buscar i saber exactament on està la tortuga. Això ens aporta una informació que les captures que havíem fet fins ara d'agafar la tortuga, marcar-la i alliberar-la no ens dona, perquè podem anar al moment que nosaltres vulguem i saber on està aquesta tortuga. I'm Jan, I'm 21 years old, and I'm from Germany. Like the skill that's kind of useful that the campus taught me is like being more extrovert, being like more outgoing, like talking with people I never met and stuff. But also, I think like taking care of nature, of course. I mean, like going to nature, seeing like what can be done. Talking with people like in a foreign language, of course, it's something like you don't do every day. You can kind of feel like a little shy and just not talk with other people. So I think at one point in this camp, I just said, okay, screw it, I'm just gonna talk with everyone, even if they didn't understand me and stuff. The WordCamp has definitely helped me to be more extrovert. I feel like we're really doing some good work in here for nature conservation.